el plat que mos ve ara és ni més ni menys que anem a gaudir d'un equip campió. Mira que és difícil que en Gata, i vau dir que estan més de 20 anys en el Gorgos, que difícil és quedar campió. Un equip de Gata, tinguent al costat Dènia, Xàbia, Ganties, Oliver, Altés, Pedreguers, és molt difícil. Que jo recordo en la història, crec que hem sigut 7, 8, i este pot ser que sigui el 9è títol que té el Gorgos en les seues vitrines. És a dir, és molt difícil, però és més difícil encara jugar 26 partits de Lliga i no perdre cap. I és més difícil també no empatar-ne cap. Resulta que hem guanyat els 26 partits de Lliga i resulta que hem fet 127 gols. Doncs no sé, això és una mitja de 5 gols per partit. I en contra només li n'han fet 12. I d'estos 12 m'ha enterat que 4 gols són autogols. El que s'avorrir i diu fem un gol nosaltres perquè aquí no ens fan un gol ni volem. Pues bueno, estos xicots que tenen un gran mèrit per tot el que ha dit és l'equip cadet del Gorgos Club de Futbol. Este equip campió, ara vas a cridar-los 1 a 1 i per favor aneu així allà a la zona de Messi i vos donarem el títol. Joan Mulet. Jordi Fornés. Josep Martí. Antoni Pérez. Gonzalo Mestre, capità. Eric Mengual, altre capità. Pau Hostaler. Àngel Senisola. Toni Llobell. Xavi Almors. Sergi Castillo. Antonio Verdú. Raúl Signe. Però si estos jugadors han fet esta hazaña de guanyar un títol tan difícil per un poble com és Gata, algú té que ser també el màxim responsable que ha fet possible que aquests jugadors jugaren també i alcançaren aquesta glòria. Aquí hi ha dues persones representant a l'estaf tècnic. José Martín. El màxim representant d'ell i que tindrà una gran part de mèrit entre els jugadors és el seu entrenador Pedro Noguera. Recibiu este homenatge de la penya barcelonista que sempre està en el futbol en mayúscules i va fer-vos entrega perquè tingueu un record per sempre de nosaltres, no perquè ens tingueu en compte de nosaltres, sinó com a homenatge a vosaltres. Va fer-vos entrega del trofeu un exjugador del Barça que va ser campió d'uns grans títols en la seva època, que li diuen José Joaquín Albaladejo. Para entrega este trofeu. Entrega al capitán, entrega als capitans a Gonzalo i a Eric. També agarra el trofeu el pichichi de l'equipo, que no m'ho ha dit, Àngel Senisola, que ha fet 41
make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place, singing, we will rock you. We will rock you. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street. You're gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace, waving your banner